El Centre Matilde Salvador celebra el Dia de l'Arbre al llarg del mes de febrer amb tota una programació dedicada a la defensa del medi ambient. Divendres 31 de gener a les 7 queda inaugurada l'exposició Lletres Rescatades. Diverses lletres corpòries de diferents grandàries amb il·luminació, rescatades d'antics rètols i obres realitzades es subastaran en caràcter benèfic en favor de l'associació aldaiera Cabem Tots. L'exposició ha estat possible gràcies a la col·laboració i ajuda desestimada de l'empresa rotulosvalencia.com. Pues esta iniciativa, l'exposició solidària, neix perquè nosaltres quan fem els treballs per als ròtols ens sobra molt de material, quan fem les lletres retallades dels materials sobra molt. Aleshores no sabíem què fer en aquest material, però anàvem guardant-se les lletres. No sabíem què anàvem a fer i de sobte se ens va ocórrer la idea de dir per què no fem un acte solidari amb alguna associació i tal, i tenim així una associació que és en Aldaia de Cabem Tots, parlarem amb ells i entonces vàrem fer la idea i vàrem muntar l'exposició. I també tenim obra que han fet en els restos perquè jo soc llicenciada en Belles Arts i em tira molt les textures i no sé, i m'avellia fer-ho i li veig moltes possibilitats i també volia que la gent vera el que es pot fer amb els residus de lo que és el nostre treball. L'exposició és una exposició solidària en favor de Cabem Tots, tot el que se recaude, tot el que es venga és a favor de Cabem Tots, tot íntegrament, i ha col·laborat, a banda d'amics nostres i tot, ha col·laborat també l'empresa SP Werner, donant este set de terrassa, que és de plàstic reciclat, i es farà una rifa també a favor de Cabem Tots i també hi ha un espai interactiu que és la sopa de lletres solidària que en l'aportació d'€1 els xiquets poden jugar, descobrir les paraules que hi ha, muntar-les ahí perquè estan animant. Som una associació sense ànim de lucre i acollim a xiquets en algun tipus de problemàtica o malaltia d'estes rares. Nosaltres tenim a Matilde Salvador una aula en la que totes les vesprades els xiquets venen 45 minuts i juguem en ells, una manera d'estimular-los també perquè aprenguen a lo millor a connectar amb altres xiquets, a jugar. I Rótulos València ens va plantejar en el seu dia que per el material que tenien ells acumulat en la seva nave, que volien donar-li un ús benèfic que ens donarien a nosaltres el benefici i sobretot també a l'hora de reciclar, que no fos un material que se perguera, perquè també són materials potser contaminats, entonces per no deixar-los sense ningun tipus d'ús, entonces organitzaren això, tingueren aquesta idea i la veritat és que està tenint molt bona acollida. Des d'ací animem a la gent que vinga perquè és molt curiós de veure, n'hi ha jocs també per xiquets i res, i així vos esperem.